drive me crazy. I know that life is hard. We dancing on the boulevard. Girl, am I crazy? I must be crazy. Yeah. You got trouble paying rent now. Living in an apartment, I could take it to the penthouse. Got a step shower, gone like exile. Make me say, every time you pull your breasts out. She got so much love, I'm feeling left out. I can be your drug when you're stressed out. I know you say it's true love, but why you always hit me when the check bounce? Oh, yeah, we in love. Tell me what I gotta do to get my dick sucked. She a pin up, looking for a rich one. Need to take your ass on home, pick your kid up. Yeah, hard moving to the kick drum. You ain't have none, girl, better get some. And you can talk about the universe and energy, but all you really want is a celebrity. Benvingudes i benvinguts, mariners i marineres, o potser tan sols gent que us agrada passejar vora el mar. Aquí comença una nova aventura radiofònica, encara que no sigui ràdio del tot, del programa que un servidor, Xema Peral, es va inventar per poder fer-vos arribar la música que em posa de pell de gallina a casa vostra. Benvingudes i benvinguts al tercer capítol de la segona temporada de Des d'aquí es veu el mar. Fa 2 capítols que ens acomiadem fent homenatge a artistes que ens han deixat darrerament i justament avui ho fem al revés. Hem començat amb un artista que ja no està entre nosaltres. Estem parlant de Mac Miller. Tot i així, tot i haver-nos deixat el passat 2018, amb 26 anys, el tema que hem escoltat és una novetat, ja que és una peça del nou disc del gran baixista, bastant excèntric però un músic increïble, cantant i, com no, amic de Mac Miller, Thundercat. El disc es va estrenar a principis d'aquest abril o d'aquest passat abril de 2026 i porta com a nom Distracted, i també hi ha col·laboracions, a banda del gran Mac Miller en pau descansi, d'altres de la talla de Tame Impala o Flying Lotus. Doncs bé, aquest episodi ha tardat un palet més en sortir, ja que la vida no em perdona a vegades, igual que entenc que a tothom, a vosaltres que ens escolteu també. He hagut de fer moltíssimes coses, he tingut un pic de feina molt bèstia i el poquet temps que tenia l'he invertit en sortir a fora perquè em donés l'aire una mica a la cara. I mentre caminava pel camí vell de Cubelles, que és un lloc que per on m'agrada molt caminar i després tornar per la platja llarga cap a Vilanova, molts dies
m'he posat a escoltar aquesta peça que sonarà ara anomenada Wisdom Eye, de la grandíssima Alice Coltrane.
Niño, vente conmigo, escúchame. Te cuento una cosa. De unos hombres. Ay, estos hombres eran hombres bravos. Llegaban de África con la fuerza y la belleza. Ay, hijo, conquistaban la ignorancia y la bestia en la humanidad. Daban al mundo la luz y el fe, y también el dios cósmico. Los llamamos los conquistadores chocolate.
La música de ball, entenent-la com aquella que va definir el concepte de discoteca a partir dels anys 70, ens ha deixat grans èxits que van marcar el destí d'aquesta mateixa, del funk al disco, després del disco al house, així resumit molt ràpid. Aquestes cançons eren un grapat de temes de diferents estils, però que tenien en comú com aquesta pulsió humana i ancestral de ballar, de compartir en comunitat el ball i eren cançons doncs, que tenien molta influència del jazz, del soul, del funk, tot això abans de que es inventés el concepte disco. I un dels temples on es van guanyar el mèrit de ser anomenats clàssics, aquestes cançons, clàssics de la música de ball, va ser el loft de David Mancuso, que lluny de ser una discoteca en si mateix, era la casa del senyor David Mancuso, on amb unes invitacions exclusives podies accedir-hi i anar a les seves festes on ell mateix seleccionava aquestes cançons sense mesclar-les, deixant-les sonar en la seva totalitat, del principi fins al final. Tota aquesta explicació és per presentar-vos un d'aquells clàssics, el que acabem d'escoltar amb un títol, si més no curiós, Los Conquistadores Chocolates o Chocolates, com figura en algunes edicions, del gran Johnny Hammond, samplejat anys més tard per gent com Lenny Fontana, fent un clàssic de la música house amb el seu anomenat Chocolate Sensation, que feia servir Los Conquistadores Chocolates amb la veu de la gran Lolita Holloway i el seu Love Sensation. Però bé, abans havíem escoltat més música, després de la gran Alice Coltrane amb Wisdom Eye, inclòs el seu àlbum, un per mi dels meus predilectes d'aquesta dona, anomenat Eternity, de 1976, l'hem lligat amb la peça You Are a Girl for One Man Only, de Brandee Younger, inclosa en el seu àlbum de 2023, Brand New Life. La Brandee és poder una de les arpistes més importants de l'actualitat i m'atreviria a dir que el relleu de, com dèiem, la gran Alice Coltrane. I bé, no ens cansarem de saludar sempre que podem a un dels creadors involuntaris d'aquest podcast, de Des d'aquí es veu el mar. Estem parlant d'en Roc Rudock, qui, com ja sabeu, em va inspirar en certa manera a fer aquest podcast, amb el gran exemple que és el seu programa Escafandra. Per mi el rock és el meu referent en quant a música jamaicana es refereix, i tot i que a mi m'agrada molt, sempre seré el seu alumne, sempre estaré un pas per darrere. Bueno, un pas o bastants anys per darrere. Així que de reggae va l'assumpte, i si sou amants del soul coneixereu en Curtis Mayfield. Doncs bé, no serà Curtis Mayfield a qui escoltarem, però sí una de les seves cançons insígnia, el Move On Up, interpretada pel jamaicà Devon Russell. Trip
Amarsi un po' è come bere, più facile è respirare, basta guardarsi e poi avvicinarsi un po' e non lasciarsi mai impaurire, no, no, amarsi un po' e un po' fiorire. Aiuta, sai, a non morire senza nascondersi, manifestandosi. Si può eludere la solitudine, però volersi bene no, partecipare è difficile, quasi come volare. Ma quanti ostacoli e sofferenze e poi sconforti e lacrime per diventare noi, veramente noi, uniti, indivisibili, vicini, ma irraggiungibili.
We could share a lot.
tal? Com esteu? Us recordo que esteu escoltant, com si no ho sapiguéssiu ja, aquest programa anomenat Des d'aquí es veu el mar. Deixeu-me que us recordi el perquè d'aquest nom, per si algú s'ha perdut algun dels programes on més o menys jo explicava. Jo sóc nascut al barri de mar de la nostra estimada Vilanova i la Geltrú i des de petit, com a nen que va néixer i créixer sense consoles ni ordinadors, la ràdio va ser la meva amiga durant molts anys i encara ho és. Allà al carrer Balears, al barri de mar, al terrat de casa de mons pares, a finals dels 90 encara es podia veure el mar abans de que es liessin a fer pisos per tapar-ho tot. Al final ja gairebé no es veu res. Doncs aquest programa és una oda a aquells dissabtes per la tarda, abans de sopar, on em passava hores escoltant la ràdio, escoltant cintes de caset que em gravaven, programes de la ràdio, des del terrat de mons pares, des de on jo podia veure el mar. Fem una mica de recordatori del que hem escoltat, després de la versió reggae del Move On Up de la mà de Devon Russell. Hem viatjat a Itàlia per escoltar Amarsi un po', estimar-se una mica, cançó d'en Lucio Battisti, un dels grans de la música italiana dels 70, que ens parla d'aquell amor que comença de puntetes, a poc, sense fer soroll, com si tingués por d'espantar-se a si mateix. Una cançó que, com tantes d'aquella època, sonaven a la ràdio en aquells anys 70, us imagineu? Anys 70 a Itàlia, una fantasia. Aquelles cançons que t'escoltes i no saps ben bé si t'està alegrant o si t'està posant una mica trist. I suposo que és precisament això, aquesta és la màgia que fa que ens agradin aquest tipus de cançons. Després ens hem fotut un viatge ben esbojarrat amb el grandíssim Frank Zappa i la seva banda mítica, els Mothers of Invention, amb el tema RDNZ, gravat en directe al 1974 i inclòs a un àlbum que fa poquet que ha sortit realitat, anomenat Cheaper Than Cheap. I és que amb en Zappa, com li diem als col·legues, amb el Frank Zappa no hi ha terme mig, o l'estimes o no li pilles el rotllo. Però quan li pilles el rotllo, quan l'agafes, ja no hi ha manera de que no t'agradi.
Aquest directe us el recomano molt, aquest Cheaper Than Cheap de 1974 és una barbaritat, i una de les coses que més en xifren és que el senyor George Duke, un dels artistes, un dels teclistes que més m'agraden del soul i el funk, fins i tot del jazz funk dels 70, doncs està en aquest directe i va formar part de la banda d'en Frank Zappa durant molt de temps. De fet, gràcies a en Frank Zappa, que va encoratjar en George Duke a que cantés, doncs més tard George Duke va començar aquesta carrera seva sent frontman de la seva banda i traient discos amb ell també cantant, i bueno, que són ja clàssics de la història de la música de ball, de la música negra. De tant en tant doncs us parlo, crec que vaig mencionar-ho amb Jimi Hendrix més o menys, però de tant en tant us parlo d'aquells artistes mítics que un no sap per què però no acaba de pillar-li el punt, o no m'hi poso mai a escoltar-los perquè és com, hòstia, Jimi Hendrix, que pesaos. O també em va passar amb Zappa, no? Doncs en Zappa vaig estar temps mirant-lo des de lluny i és com, no m'acaba de... I què és esto, no? I què és esto? Fins que vaig caure-hi de cap en el món d'en Zappa, en el Zappa Mundo, i va ser gràcies al seu disc Hot Rats, el qual us recomano moltíssim. He de dir que em va ajudar molt també entrar en el món zapatístic, escoltar el podcast dedicat a ell, un capítol del podcast de El Descampado, on expliquen tot el seu món, i ja us puc assegurar que em va cridar molt l'atenció perquè Zappa no només era un gran músic, sinó que era tot un personatge. Bé, doncs, què us sembla si deixem de xerrar i fem una estoneta de ballaruques amb una minisessió electrònica, amb una miqueta de house i altres perles així, doncs això, electròniques. Què us sembla? Va, som-hi.
calor i vam veure els dos a morro d'un porró. Jo em vaig penjar de tu a la sòdia del teu pare. Feia molta calor i per sorpresa et vas treure el banyador. No teníem res a perdre. Llanternes, llanternes. No teníem res a perdre. Llanternes i pinedes. Pinedes, llanternes. No teníem res a perdre. La selva. Jo em vaig penjar de tu i dels casets que tu em gravaves, de l'Aquí jo a Papa Don't Preach, Just Like Heaven, hi ha alguna gràcies més. Jo em vaig penjar de tu, de paquet a la vestina, de roses a cada ques, a cada corba jo m'arrambava més. No teníem res a perdre. Pinedes, llanternes, la llum del far i les estrelles, el vent i les tempestes. Pinedes, llanternes, gomina arribant i espardenyes, el fum de les cigarretes. Pinedes, llanternes, no teníem res a perdre. La selva. Recorda les cerveses, recorda les promeses, recorda les converses si ens tornem a veure. Si ens tornem a veure. Si ens tornem a veure. Una bona selecció per ballar. No sé vosaltres, però jo mentre mesclava els temes he estat ballant i suant i somiant amb nits d'estiu de festa. Què us he de dir, no? És lo que me pide el cuerpo. Ara fa uns anys que sí que ha baixat una mica el ritme. Bueno, ha canviat el ritme, per ser sincers, però durant molts anys estiu per mi significava punxar gairebé cada cap de setmana més d'un cop, en l'època gloriosa dels xiringuitos d'aquí de Vilanova. I si diria que fa, doncs no sé, un parell, no més, 4 o 5 anys o fins i tot 6 que tot això va canviar i bueno, va baixar moltíssim el nivell i per mi els estius de cop i volta pues, han estat molt més tranquils, però gràcies al col·lectiu Tonyina torna a ressorgir aquest esperit de verbena, no? de punxar i de festes d'estiu i bueno, molt agraït d'haver acabat en aquest col·lectiu que ens ho muntem també i a sobre ho fem entre amigues i amics i bueno, ens ho passem que no... Hi ha nits que no sé si estic punxant o estic gaudint amb el que punxen la resta dels meus companys i companyes del col·lectiu Tonyina i els estius, doncs, els estius tornen a molar moltíssim.
Però bueno, tot això ho deia perquè m'he venit arriba, no? Fent aquesta mini sessió de 4 cançons, però ja tenia ganes una miqueta de gresca. Hem començat aquesta mini sessió amb Lady E i el seu Seems to Me, mesclada amb el Who Loves You, dels temes house meus predilectes, de G4. Totes dues cançons, tant la de Lady E com la de G4, incloses al disc Cosmic House EP, produït per Ben Cosmo D. Senac, el mateix home darrere dels grups clàssics com Nucleus, Chalor o els mítics, que si trobeu mai aquest disc us l'agafeu, però vamos, a cegues, Dream to Science. Després hem fet un gir dramàtic, després d'aquests dos temes de house bastant deep, bastant americans, anem a dir-ho d'aquesta manera. Hem fet un gir dramàtic per anar-nos-en cap al techno més dur, produït a Europa als 90s, per un dels més grans. Estem parlant de Laurent Garnier. Hem escoltat el seu clàssic Crispy Bacon. De totes les maneres que he pogut descobrir música, aquesta cançó la vaig descobrir d'una manera ben especial, ben curiosa. Tiro de records, estan com desdibuixats, em veig el meu escriptori, aquell que em van regalar per la comunió amb el CD a la mà, però vaja, tindria jo ja, havien passat anys, però l'escriptori aquell de la comunió va durar molts malls, encara diria que existeix a casa amb uns pares. Total, que tindria jo uns 16-17 anys i us ho juro, anava pel carrer i vaig veure al terra un CD, sense caixa, que deia alguna així, no sé, alguna de techno, no recordo ben bé. I vaig dir, com en aquell moment, per mi, un CD, bueno, és que anava en Discman a tot arreu, no parava d'escoltar música en cada moment, doncs vaig agafar el CD i dic, bueno, anem a escoltar, ens el portem a casa i aviam què hi ha. Me'l vaig endur a casa i, d'entre altres clàssics del techno, com el The Bells de Jeff Miles, el CD obria amb aquesta joia del Crispy Bacon de Laurent Garnier. Imagineu-vos a mi, sense que ningú em preparés per al que m'enfrontava, escoltar per primer cop el Crispy Bacon amb 16-17 anys, doncs em va quedar el cervell crispy, ja us ho dic ara. I per mi és tot un clàssic que defineix molt bé aquest techno europeu d'aquella època, elegant, dur, però amb molta ànima. Crispy Bacon de Laurent Garnier. I per tancar hem tornat a casa, cap a Catalunya, de la mà de Josep Xortó i el seu tema remesclat per la banda Tversky, anomenat Port de la Selva, que ens porta també a l'adolescència, a les motos, al mar, als primers amors, i que volia rescatar, ja que aquest cap de setmana passat he tingut el plaer de passar uns dies al Port de la Selva amb un grapat d'amigues per no fer res més que dibuixar, llegir, riure, descansar. Fins i tot m'he fet el primer bany de l'any, una aigua congeladíssima de la Costa Brava, però bueno, ens ho hem passat molt bé i res, volia, com ja va sonar aquesta cançó aquell cap de setmana al mateix Port de la Selva, i de fet, si ens esteu veient a YouTube o escoltant a YouTube el vídeo que teniu de fons, és una gravació que vaig fer allà mateix al Port de la Selva. I bé, després de tants balls, arriba la calma. El tercer episodi de Des d'aquí es veu al mar arriba al seu final i us recordo, que no ho feu mai, però jo aquí estic per recordar-vos-ho, que em podeu escriure per Instagram tant a Xema_Peral o a Superxema_DJ. M'acomiado de vosaltres i del mes d'abril, perquè just això ho estic gravant el dia 30, és a dir, no sé si m'escoltareu avui mateix, el més probable és que m'escolteu ja al maig o vés a saber quan. Però bueno, ens acomiadem d'aquest ja mes que passat, no? Mes d'abril, amb aquesta peça tan delicada de la mà, no ho diríeu mai, jo no ho he dit mai, d'un repetidor del programa. Estem parlant d'Aphex Twin i ens acomiadem escoltant una peça seva que ja us dic que quan l'escolteu, si no la coneixeu, direu, ostres, no m'imaginava pas que Aphex Twin facturés aquest tipus de cançons. Ens escoltem ben aviat, us deixo amb Aphex Twin i amb aquesta cançó anomenada Avril 14th.